Normalment, mira que no ha tingut temps allà d'explicar moltes coses, però nosaltres, quan estem parlant sobre la guerra a Bòsnia, mai diem que són serbis. Sempre diem que són serbis extremistes, perquè molta de la gent que eren serbis, que ells suponien que són bosnis al primer lloc i després serbis, es van quedar al Sarajevo. L'exèrcit de Bòsnia i Hercegovina també va tenir els homes que eren serbis, croates, jueus i tots altres. Vol dir que el Bòsnia i el Sarajevo va defensar també un exèrcit multinacional. I dèiem que són extremistes perquè volen fer la diferència. No són tots serbis mals, ni croates, ni tots són musulmans bons. Per això tenim algunes paraules que nosaltres utilitzem per això. I la bona cosa que ha passat al Sarajevo és que tothom allà va estar vivint junts. Vivint junts per sobreviure les males dies que s'han de fer. I solidaritat d'entre dels veïns, d'entre del poble, ha sigut a un nivell enorme. Perquè no sé, si tu com una veïna vas lograr, no sé com, un ous i saps que a la teva veïna té un fill petit, que aquest un ous serà molt bo per ell, tu, encara que tens molta gana i tens molt desig de menjar aquest ou, ja tu passaràs en aquesta dona perquè el nen ja és alguna persona que mereix menjar aquest carn. La segona cosa que ha sigut com la segona molt important de la guerra de Sarajevo és aquest, no sé com se diu, esperit, es diu esperit. Sí, esperit. Esperit, no. Sí, de les persones de Sarajevo. Vaig començar a parlar que durant la guerra es feien concertes, i jo, per exemple, vaig portar un petit tros de vídeo on la gent, a un grup de teatre, va començar a fer el teatre aquest de cosa, vol dir de hair en l'anglès, el cabell. És un músic molt conegut a tot el món. També s'han fet diferents projeccions de pel·lícules al temps quan hi ha electricitat, i si no, sempre és un teatre amb unes espelmes i així. També s'ha fet aquesta competició de Miss de Sarajevo i d'aquesta competició ha sortit una cançó molt coneguda de YouTube. Jo no sé si coneixeu o no, i de Pavarotti també van cantar aquesta cançó junts. Així que aquest esperit que la barbaritat, tu pots luchar contra barbaritat a través de la cultura, per exemple. Les dones de Sarajevo, que portaven un gran pes de tot el setge de Sarajevo, perquè sempre ha sigut un perill sortir al carrer, de buscar l'alimentació, de buscar aigua, de fer altres coses, però elles sempre anaven molt arreglades, perquè deien, i si haig de morir, moriré maca, així si algú em agafarà amb un vídeo, amb una càmera i així, ja pot veure que les sarajevites són maques i que no són pagesos com són aquests de les muntanyes que ens estan matant i així. Així que bones coses han passat de part de molts durs que han sigut durant el setge de Sarajevo. Jo haig de ser molt sincera que a Bòsnia la situació encara no és una situació, diguéssim, normal. Les ferides encara són bastant obertes i també no s'han fet res que el país, institucions de país, vol dir governamental, seran fortes. Nosaltres, per anar endavant, necessitem unes institucions estatals fortes.
però com que gràcies al Dayton són dues entitats i cada una d'aquestes entitats tenen molta competència i no volen deixar aquesta competència al país, vol dir al Consell de Ministres i de tots altres. I per això nosaltres, com al país, anem molt a poc. Això representa que el problema més gran, com a tot el món, és l'economia. I el món, tot món, va sentir els problemes de l'economia als últims 2 anys. I nosaltres ens estem recuperant des de fa 15 anys i encara estem en una situació mala. Imagina't amb tot això va passar aquesta crisi econòmica. Per explicar bé, tu has de dir que, per exemple, ara mateix el paro al Bòsnia i Hercegovina és d'un 60%. Tot això fa que la vida serà molt complicada, perquè els partits polítics, si volen guanyar unes eleccions i bé endavant, no tots, però uns, parlaven de la història del nacionalisme com que no tenen res d'oferir a la gent, com una bona sortida de la crisi econòmica de més endavant i així. Les seves ponències sempre són riques de nacionalisme i és un problema. Però penso jo que amb molt cruel que ha sigut la guerra al Bòsnia no es podia dividir, perquè de veritat no es pot dividir. Som tan barrejats d'entre nosaltres que ha sigut tan fort aquesta guerra perquè ningú no podia dir, mira, en aquesta casa estan vivint solo croates. I vaig llançar allà una bomba perquè mataré totes les croates. Que no. Al Sarajevo mateix, a un edifici, estan vivint molta gent que són i serbis, i croates, i muslimanes, i jueus, i gitanos, i així. I el problema més gran de Bòsnia era aquesta multicultural, perquè volien que sigui un país, diguéssim, ètnicament pur, o una part pura Sèrbia, una part pura croata, i no pot ser. I no podrà ser. Si no han fet l'any 92, quan ha tingut l'exèrcit iugoslau, que en aquest temps era el 4 força militar d'Europa, segur que ni al futur no podran fer. Vol dir que a poc anem endavant. Costa tenir molts problemes, però la gent, com a mínim, està pensant en un futur millor. Jo, per exemple, ahir vaig parlar amb un vostre amic d'aquí, del poble, i em va dir que aquest estiu va estar al Sarajevo per les vacances. I va dir, mira, que em sorprèn molt que la gent al carrer riu, que és molt amable, que volen passejar, que tenen una alegria a la cara i tot això. I dic, sí, com que no podem sobreviure d'una altra manera, hem de pensar al futur ja llega un bon futur i mentre temps hem de fer tot que necessitem per fer-lo, sobretot ser feliç i amb somrius. Nosaltres també treballem amb les dones que van ser violades durant la guerra de Bòsnia. Són aproximadament, perquè ningú no sap el número, un 30.000 d'aquestes dones. I sempre es diu que aquest número blanc és 10 vegades menys com un número oficial, perquè hi ha moltes dones que ara estan als diferents països del món i moltes que s'han quedat a Bòsnia i que no volen dir que eren violades. I com que és una patata molt calenta, són molt pocs esforços de part institucional del país per ajudar-los. I nosaltres, des de l'any 2005, estem treballant amb diferents organitzacions que ocupen aquestes dones. Vam canviar unes lleis a Bòsnia per donar una posició millor per a elles. Després, sempre quan fem projectes que poden donar benefici a elles o
d'unes teràpies psicològiques perquè la trauma que han tingut durant de la guerra no es va treballar amb aquesta trauma i ella se multiplica cada any més i el país no té ni un instrument per ajudar-los. Així que nosaltres estem treballant a posar diferents centres de suport psicològic per a aquestes dones. Després també estem intentant trobar fons per donar una mena de prequalificació d'aquestes dones d'uns cursos d'informàtica de la llengua i de tot això que un dia, quan el mercat laboral de Bòsnia serà normal i corrent, que poden ser més competitives en aquest sistema d'oferta de treball. I també amb elles anem a diferents parts a Bòsnia, als petits pobles, i parlem sobre drets que ells tenen, perquè moltes d'aquestes dones o no saben els drets que tenen, o si saben no saben com poden complir aquests drets, i si saben les dues coses no saben, no ho sé, escriure una carta, una demanda i així d'obtenir els pocs drets que tenen dintre de lleis de Bòsnia. Així que la meva organització també té un centre d'ajut legal, jo no sé com és el nom exacte al català, però és una consultoria gratuïta per a les dones que poden venir allà i poden informar-se sobre el seu dret al Sarajevo, a part d'això que estem visitant els pobles petits. I la segona és que nosaltres portem una casa d'acollida de les nenes, dones i nens víctimes de la violència domèstica, perquè una de les conseqüències directes de la guerra és també un augment de la violència domèstica a Bòsnia. I ha sigut declarat per organismes internacionals la situació de la violència contra les dones com a crim de guerra? Sí, com a armes de guerra i com a crim de guerra, sí. Es va proclamar. Mira que també el Tribunal de Haia va proclamar el genocidi a Bòsnia, però solo a un part de Bòsnia, és de Srebrenica. Srebrenica és un lloc a l'est de Bòsnia on per 3 dies van matar 8.000 persones, homes. I quan el Bòsnia i Hercegovina com a estat va proclamar al Tribunal de Haia que proclami el genocidi a Bòsnia com un acte, ells van separar totes aquestes coses i van proclamar solo el Srebrenica com el lloc on es ha fet el genocidi. Però representa que al moment de la decisió del Tribunal de Haia, molts documents que tenien de ser com unes proves de genocidi a Bòsnia no s'han presentat per pacte que tenia el Tribunal de Haia amb els diferents països. Quals són països? Què pacte? De veritat no sabem. L'única cosa que sabem és aquesta. I així que durant un temps podem reclamar una altra vegada al Tribunal de Haia la nostra intenció amb unes proves noves que ha sigut un genocidi a Bòsnia, perquè mira, el Tribunal de Haia està jutjant el genocidi de Ruanda i de Bòsnia, però encara no han proclamat que és un genocidi total a tot el país.